com a exemple de selecció inversa de les elites de què parlava Ferran, tingueu en compte que les declaracions que va fer Pérez Llorca ahir sobre l'incendi a Soneja, per cert, n'hi ha actius en la Marina, en els ports, que ho estava mirant ara, que no me n'havia informat en aquest sentit. Bé, doncs això, el que havia dit Pérez Llorca era que estaven treballant a fer que no canviaren les condicions meteorològiques. Tal qual, per si volia fer-li la competència a ella. que bé, com que hi ha tanta conspiranoia sobre el tema del meteorològic, etc., potser ara hi haurà uns quants que diran, mira, ja ho dia. Sí, que ho he vist. Hi ha la delegada del govern allà al voltant i fa cara com dient... com que no. Concretament com treballaven? Resaven a Santa Bàrbara o com treballaven per les condicions meteorològiques? Suposa que ells van dir que a l'estil d'illa estem treballant en el que hem de fer perquè hem de fer i sabem el que hem de fer, el que farem que hem de fer, no? Era una cosa d'estes, perquè va ser espectacular. Vull dir, és això que parlen en pilot automàtic i no saben ni el que estan dient. Perquè, vaja, vull dir, Pérez Llorca doncs, és una persona que dir-li mediocre doncs, és quasi fer-lo, no sé com dir-ho, vull dir, pujar-lo de nivell, no? És un elogi. Sí, és un elogi, exacte, és un elogi, no?